600 persones assistiren a la Torre de Canyamel pel concert benèfic que oferia Luz Casal a favor de l'Associació de Pares de Nins amb Càncer de Balears, un dels actes dels propietaris de la Torre Gòtica del segle XIII per impulsar la cultura i la solidaritat. La Torre de Canyamel compleix el seu objectiu, que és fomentar la cultura, fomentar l'art i fomentar també la solidaritat social. Cuando se trata de los afectados o niños, parece que el corazón todavía se siente más dolido. Luz Casal, compromesa amb la causa, anit va ser l'artista convidada. Descubro algo nuevo que antes no veía. La cantant gallega, acompanyada només per Fran Rubio al piano, encandilà els assistents amb un recital acústic que ja feien especials l'entorn, la proximitat amb el públic i el motiu. Yo creo que en los momentos que vivimos es importantísimo que haya gestos del que le van bien las cosas hacia el que le van menos bien o mal. El preu de l'entrada, 25 euros, s'han destinat íntegrament a Spanop i Luz Casal canta cançons poc habituals als seus concerts. Canciones que no hacemos normalmente, canciones que, bueno, se han ido quedando porque han sido reemplazadas por otras, porque son más de discos recientes, etc. Luz Casal, que prepara un disc amb noves cançons per final d'any, sona més càlida i solidària que mai.